Bona tarda i esperem que bones lectures. Avui us volia presentar a la Jeanne Rhys. La Jeanne Rhys es va fer famosa pràcticament arrel d'aquesta novel·la que us presento ara i quan ja era gran. Es tracta d'una escriptora nascuda a l'illa Dominicana el 1890, filla de pare gal·lès i de mare criolla. Quan va iniciar l'adolescència va ser enviada a Anglaterra per a formar-se com corresponia amb una senyoreta de la seva posició, per completar la seva educació. Però després de la mort del seu pare hi va haver problemes econòmics i llavors ella va haver d'aprendre a resoldre la seva vida de la millor manera possible, buscar una feina, buscar una ocupació i sobreviure en definitiva. Va viatjar constantment per Europa, exercint diversos oficis, i l'any 1966 va publicar aquesta que ha estat considerada la seva millor novel·la, El ancho mar de los sargazos o L'ample mar dels sargassos, com es diu en català. Amb ella va guanyar un premi que és el Smith Literary Award. Va morir a Exeter l'any 1979. I ara us preguntareu per què tenim aquí El ancho mar de los sargazos i Jane Eyre. Doncs els tenim aquí perquè són dues obres complementàries. El que fa la Jeanne Rhys és agafar un dels personatges més poc treballats, però que en canvi tenen una gran presència dintre de la novel·la Jane Eyre, la personalitat de l'esposa boja d'en Rochester, que és el protagonista masculí de l'obra, i el desenvolupa a la seva novel·la. La novel·la la trobarem estructurada en tres parts. Una primera, que és on Antoinette, aquesta dona boja, que una nit incendiarà l'habitació on dorm el seu marit, ens narrarà en primera persona la seva vida, la seva enyorança de la terra on va néixer, el seu matrimoni concertat, les dificultats amb aquest matrimoni i, en definitiva, la pèrdua del seu paradís perquè el marit, quan el criden des d'Anglaterra perquè ha mort el seu germà i ell s'ha de fer càrrec de l'herència familiar, l'agafarà i l'apartarà d'aquella illa i del seu paradís d'infantesa. A la segona part serà el propi Rochester, que amb la seva veu ens anirà explicant el seu trasllat a les Antilles, en condició de fill i de germà repudiat, i la seva incomprensió sobre tot allò que l'envolta. I finalment tornarem a retrobar l'Antoinette, tancada a Thornhill Hall, que és la mansió del Rochester, boja completament i sobretot frustrada per la pèrdua de tot allò que ell ha estimat. És una història, com podeu veure, de molt poquetes pàgines, però plenes d'una sensibilitat exquisida i d'una gran intensitat, ja que l'autora ens fa compartir la fragilitat, el desempar i la soledat dels seus protagonistes. I ara ens voldria acostar-vos una miqueta al que seria el contingut del llibre. Me desperté en la oscuridad. Había soñado que me enterraban vivo y al despertar persistía la sensación de asfixia. Noté que tenía algo en la boca, cabello, con un olor muy fuerte y muy dulce. Lo aparté, pero seguía sin poder respirar. Cerré los ojos y permanecí inmóvil unos segundos. Al abrir los ojos vi las velas consumidas sobre aquel abominable tocador y entonces supe dónde me encontraba. Doncs bé, us recomano El ancho mar de los sargazos i, per complementar, Jane Eyre, perquè us ajudaran a tenir una visió molt més complexa de tots els personatges que formen aquesta història d'amor.